15 punts en joc, 15 punts on el Terrassa està obligat a no ensopegar en cap partit si encara vol aspirar al playoff d'ascens, llocs que ara mateix estan a 5 punts després de l'última derrota a casa contra el Cornellà. Aquest dimecres, diada de Sant Jordi, es juga el gruix dels partits d'aquesta 34a jornada, la disputa de la fase final espanyola de la Copa de les Regions UEFA aquest passat cap de setmana ha obligat a endarrerir-la. El conjunt de Miqui Carrillo visita el Sant Boià a partir de les 7 de la tarda. Una victòria del Terrassa, combinada amb una derrota de l'Escó que rep el líder, la Muntanyesa, podria tornar a escurçar les distàncies respecte a les places de promoció. Per visitar el Sant Boià, Carrillo no podrà comptar amb Bataniro lesionat ni Carles Montoro sancionat. El partit a Sant Boi serà el primer dels quatre que disputarà el Terrassa en només 11 dies. Diumenge l'equip rep el Gavà, la jornada festiva de l'1 de maig visita el Castelldefels i el diumenge 4 s'enfrontarà l'Europa a l'Olímpic. Quatre partits que determinaran les opcions del conjunt de Carrillo que acabarà el campionat visitant el Cerdanyola l'11 de maig.